Catalunya no estan exprimint la llei en la seva potència, no l'estan fent servir, i així permeten i són còmplices dels desnonaments. Són còmplices i permeten els desnonaments perquè no estan fent servir, no utilitzen, no exprimeixen la llei en la seva potència, els ajuntaments. I per això exigim les sancions corresponents que contempla la llei per tal de poder ampliar el parc d'habitatge per a lloguer social i garantir els drets de la ciutadania. Tenim dret a tenir habitatges de lloguer social i ho contempla la llei, exigint sancions als ajuntaments perquè es compleixi aquesta llei. Que posin les sancions als grans tenidors que incompleixen l'obligació d'oferir lloguer social